fent Renovant Via. Normalment ara en el túnel Ros, en el túnel Major, hem fet més o menys uns 150 metres que hem fet més via en placa, per anar aconseguint que tot el túnel sigui via en placa. A part d'això s'ha canviat un parell de metres de rail que encara eren antics al principi dins el túnel, que estaven també molt malament. Repasses molt la línia aèria, quatre pins que estan un poc perillosos de caure pels temporals i per vent, i pues, també t'he dit que arreglar material mòbil. Magnífico, magnífico. Vamos a Soler con el tren, con la familia. Un magnífico lugar con un buen tiempo. I have a friend here from London. Tinc un amic aquí de Londres i hem decidit veure algunes de les zones més boniques de Mallorca, i Sóller n'és una. Vam veure el tren a internet. Hi havia un vídeo on es veien les muntanyes, els ametllers, els tarongers i els llimoners. I van tenir ganes de veure-ho.